Aquesta super sèrie, diria jo, quin descobriment que he fet aquest any amb aquesta sèrie, Brooklyn Nine-Nine, la 99, la comissaria 99 de Nova York. Sèrie que no coneixia, havia sentit a parlar d'aquesta sèrie, feia temps, perquè feia temps que preguntava, algú em pot dir alguna sèrie que sigui estil còmica, d'aquestes tipus amics que tenen com aventures en l'entorn laboral, familiar, etc, i que sigui divertida, que sigui ràpida, que no siguin sèries de 40 episodis, de 40 minuts cada episodi, sinó que siguin episodis de 20 minuts, lleugers, que no sigui una història molt continuada, no? Que puguis anar veient els episodis tranquil·lament i tal. Buscar una sèrie que fos això, una sèrie tipus Brooklyn Nine-Nine, de riure i poca cosa més. És que és una sèrie que m'ha sorprès, perquè al principi crec que m'ha passat una mica, amb aquesta sèrie m'ha passat una mica com em va passar amb The Office, que al principi els primers episodis no m'acabaven de fer gaire el pes. Ja sabeu que a mi les sèries aquestes que tenen la càmera en mà, no sé si ja sabeu, aquest tipus, ara s'ha posat com molt de moda, gravar en comptes de que sigui fixa, és com si alguna persona et portés la càmera a sobre i és com que es va movent, saps? I tenia sentit en segons quines sèries, com per exemple la de Modern Family o la de The Office, perquè hi ha una gent que està gravant i la pròpia sèrie és conscient a dins de l'argument que l'estan gravant, no? Són gent que està fent declaracions a càmera o que els estan fent un documental i tal. I en aquest cas feien servir la mateixa tècnica però sense ser-ho realment un documental o que els estiguessin gravant. Se'm feia raro, se'm feia molt... I de vegades se'm continua fent raro, això de que es mogui tant la càmera, de que els estan com gravant. Se'm fa raro. I al principi, quan no coneixes els personatges, perquè els personatges, hi ha bastants personatges i són personatges que tenen... podríem dir que són com molt histriònics, no? Com molt exagerats, al principi crea una mica de rebuig, perquè és com si t'estiguessin sobreactuant, és com si estiguessis veient una obra de teatre, però estiguessin com sobreactuant molt els personatges, com sent com massa exagerats, no? Però quan portes uns quants episodis, quan ja portes 4 o 5 episodis, 6, et comences a acostumar a aquest tipus de sèrie, aquests personatges, a entendre que són així i intentar com convèncer-te de que no estan exagerant, sinó que són realment així, no? Que és algo normal, que dintre de la sèrie és normal, que no, dintre de la sèrie no destaquen que siguin exagerats realment, sinó que són així. Quan li comences a pillar aquest rotllo, llavors et comença a agradar, i llavors és un no parar. És un no parar, vaig per la 4ª temporada, diria ja, en té com 7 o 8 de temporades, 8 temporades té, vaig per la 4ª, 153 episodis. No, evidentment no me'ls estic posant tots seguits perquè és que no sé quantes hores serien, no? Però cada dia vaig veient 1 o 2 episodis cada dia, més o menys. Vaig veient 1 o 2 episodis que són de 20 minuts i sempre, no sé, a l'hora de dinar, després de sopar, en un moment doncs puc veure un episodi o 2. I està molt bé, m'està agradant molt, li he posat un 7, li he posat que és bona, és molt entretinguda, els acudits que fan són bastant intel·ligents, tenen personatges molt, molt interessants, molt singulars. A més, totes les històries, no fa falta tampoc que segueixis tots els episodis en ordre tampoc, si no vols, però parlen de coses diferents, és una mica com Friends, és una mica com Big Bang, una mica com, no sé, tot aquest tipus de sèries que jo trobava a faltar, perquè actualment, a veure si algú m'ho sap dir, però és que actualment no hi ha com 2 o 3 sèries que siguin d'aquest estil. Diria que ara mateix sí que hi ha algunes sèries que intenten fer aquest estil, però són com minissèries, que al final són de 10-15 episodis i ja està, no? Han intentat fer un spin-off de How I Met Your Mother, que va sortir fatal, han intentat fer algunes coses. És l'última sèrie que he vist que és algo a tipus així sitcom, però bastant dolenta, li vaig posar un 6 interessant, però ni punt de comparació, ja us dic, amb
amb la de Brooklyn Nine-Nine, que trobo molt millor, molt millor. A més és que els personatges són super divertits. I ho he enllaçat perquè surt Andy Samberg, que és el mateix actor que Palm Springs. I realment fa el mateix paper d'un, bueno, en aquest cas és policia, no? Però un noi que té moltes ocurrències i que diu moltes bajanades i que és molt exagerat, és molt exagerat.